Traieu-me, traieu-me el d'aquí, per favor, que no puc. Traieu-me això d'aquí. Oh. Ja va, Soler, ja va. Això és immoral. Això és penós. És el gag més indigne que m'heu fet gravar mai al Polònia. Indigne. Doncs jo trobo que el vestit de Juli César li escau. Jo no ho dic pel vestit. El vestit m'encanta. Em referia a haver de fer un gag amb societes. Toni! Això és immoral. És penós. Sí. És el gag més indigne que he hagut de gravar mai al Polònia. Doncs vostè tampoc gravarà cap gag amb Convergents. Sembla bé? Què dius? Però jo ho dic pel vestit, que em queda fatal. Pues jo crec que amb la barba guanyo. Jo guanyo. Guanyar i tu són termes antagònics. És que no has entès res del gag. Això volia preguntar. Què? Que l'Àngel Ros sigui el líder dels gals. Soler, insinues que el Ros és l'home fort del partit. Home, l'Àngel Ros té una posició molt sòlida, però això no vol dir que vostè ja no pinti res. Ah, sí, m'és igual, jo deia Parquet, a mi em sap greu, Parquet. Mira, d'entrada es diu Ros i és moreno. El seu nom ja enganya. Ah, detecto una mica com de gelosia. Però... que potser Miquel Iceta vol ser el líder del PSC? Però què dius, Toni? Sí. Com pots pensar que... Miquel, ja tenim una primera versió. T'agrada? Deixa'm-lo veure. No és el que sembla. Començo a pensar que seré president fins l'any 2020. Hauré d'anar planejant un bon lifting.